La neteja viària és un dels aspectes que el Carnaval de Vilanova no pot passar per alt i, com cada any, els operaris ja treballen a ple rendiment per deixar els carrers nets després d'actes tan multitudinaris com les comparses de diumenge. La totalitat de la plantilla del Servei Municipal de Neteja Viària s'ha activat amb un servei de reforç per retirar els caramels que encara queden i netejar la via pública amb aigua a pressió per fer desaparèixer els efectes del carnaval que la ciutat ha viscut fins ara. En total, quasi una setantena d'operaris s'han activat des de la Companyia Municipal d'Aigües per treballar en un servei que aquests dies funciona les 24 hores al dia en diferents torns. La neteja compta amb treballadors i maquinària de reforç en un any en el que s'ha hagut de tenir molt en compte, sobretot, l'estat d'emergència en el que ens trobem degut a la sequera. D'entrada, el servei prioritza el treball manual per recollir caramels i la resta de la brutícia que hi ha al terra, i l'aigua que s'utilitza és freàtica, per tant, no potable. Els preparatius del Carnaval del 2024 a Vilanova ja van contemplar una neteja de la via pública adaptada a les necessitats del servei, però també de la sequera. A finals de la setmana passada, la Companyia Municipal d'Aigües va habilitar un nou dipòsit addicional per poder disposar de més aigua no potable de cara a aquesta neteja. Per la seva part, la Federació d'Associacions pel Carnaval van recomanar a les entitats que el diumenge de comparses limitessin els seus recorreguts a una zona acotada de la ciutat per reduir així l'espai a netejar i consumir menys aigua.